Senyor president i conseller d'Economia i Coneixement de la Generalitat i membres del patronat de la Fundació Universitat Oberta de Catalunya, doctora Tovella, senyor secretari i directors generals d'Universitat i Recerca, senyor president i membres del Consell de la Fundació per la Universitat Oberta de Catalunya, senyora consellera, senyores i senyors diputats, senyor tinent d'alcalde, col·legues, doctor Ferreter, rector fundador, professors i professionals de la gestió de la Universitat Oberta de Catalunya, síndic, amigues, amics, estimada família. M'agradaria saber expressar els sentiments i els pensaments que em venen al cap en aquests moments, així com la meva gratitud. Vull agrair molt sincerament al president i al patronat de la Fundació per la Universitat Oberta de Catalunya la confiança que m'han dipositat i espero estar a l'alçada del repte. Us ben asseguro que poso des d'ara mateix a disposició de la institució que m'acull en aquest precís instant tot el meu saber, tota la meva dedicació i, sens dubte, tot allò que està plenament sota el meu control i que és el que he sabut fer al llarg de tots aquests anys. Treballar i fer feina, no és el mateix, treballar i fer feina. Me complace saludar muy afectuosamente a todas aquellas personas que por algún motivo u otro querían estar hoy aquí y no les ha sido posible. Y una vez más, la tecnología permite que a través de streaming puedan seguir este acto en directo. Muchas gracias. Vull donar explícitament les gràcies a la rectora Tovella per la seva actitud tan positiva en aquesta transició i per haver-me facilitat la informació i els mitjans perquè pugui començar a treballar des d'avui mateix. Gràcies, rectora Tovella, per la tasca feta al llarg d'aquests anys. Soc el tercer rector de la UOC i aquesta universitat només s'explica pel lideratge exercit pels rectors que m'han precedit. El rector Ferreter va ser el visionari que va crear i construir la UOC. Quan un pensa que Isaac Asimov va predir l'educació online el 1986 i el rector Ferreter la va implementar de forma real i sense ficció el 1994, quan els mòdems amb prou feines donaven baixades de 4 kilobytes, un pot entreveure la gegantesca dimensió i la genialitat del doctor Ferreter. L'herència del rector Ferreter s'havia d'administrar i fer créixer. L'aportació de la rectora Tovella ha estat clau en aquest sentit. Ha aconseguit que la UOC sigui un element consubstancial del nostre país i jugui un paper protagonista. Tothom avui a Catalunya coneix la UOC, de fet n'és una de les institucions amb més prestigi. Gràcies, rector Ferreter, gràcies, rectora Tovella, per deixar una institució innovadora, capdavantera, amb reputació i amb un enorme potencial dins i fora de les nostres fronteres. Vull compartir ara amb tots vostès i president com veig la UOC ara que tot just hi arribo i penso i el que penso fer a partir de les 11 del matí així que finalitzi aquest acte. Moltes vegades el problema és imaginar les coses i després no treballar per fer-les realitat. Per tant, m'han de permetre que els digui el que imagino per tal que això marqui el que vull i penso fer. M'agradaria que d'aquí uns quants anys, no gaires a ser possible, quan els catalans anem pel món i diguem que som ciutadans d'una nació anomenada Catalunya, els nostres interlocutors ens reconeguin com a procedent del país de la UOC. Quan es parla de Boston i de Massachusetts, immediatament s'hi associen l'MIT i Harvard, no? Reconec que aquesta és una visió simple i molt ingenua, eh? Però tanmateix la UOC té el potencial per ser un dels instruments més eficients per aconseguir que tot el coneixement que avui s'aplega a Catalunya es pugui transmetre al món. En els últims 10 o 20 anys, Catalunya ha aconseguit que el seu sistema universitari i de recerca juguin un paper de lideratge internacional. Les universitats catalanes, cadascuna en els seus àmbits específics, han reunit talent i han elevat el seu prestigi. Els centres de recerca han concentrat talent intern i extern i algun d'ells són avui referents mundials. I crea i ha exercit un paper molt rellevant, fent possible l'atracció de talent d'arreu del món. Com a exemple significatiu els puc dir que el sistema de recerca català, universitats i centres de recerca, supera en nombre d'investigadors els que s'han atorgat projectes finançats per l'European Research Council a universitats que són referents mundials, com ara Cambridge o Oxford. Tot el sistema, tot el sistema català, com Oxford o Cambridge. Això sembla ben fàcil de dir, però representa una fita extraordinàriament important per a un país com el nostre. El president de l'ASER, l'Associació Catalana d'Entitats de Recerca, el doctor Lluís Torner, bon amic,
En el seu pregó de les festes de la Mercè, el passat mes de setembre, deia: cada primavera salpen els vaixells dels nostres investigadors a buscar nous coneixements en els oceans de la ciència, i quan tornen ens porten les seves descobertes que fan de Barcelona un dels ports de la ciència més importants del món. Barcelona i Catalunya pleguen avui un arsenal de talent i de coneixement comparable a l'existent a altres regions de les més avançades del món. Aquest és un potencial que es pot disseminar i expandir arreu. Emprant el llenguatge dels experts en innovació, aquest és un bagatge que cal posar en valor. I en aquest cas, posar en valor significa també organitzar i elaborar un producte de formació exportable des de Catalunya. Els nostres experts de reconegut prestigi internacional són sovint reclamats per transmetre el seu coneixement i formar nous experts fora de Catalunya. Les universitats, els centres hospitalaris, els centres de recerca i CREA han prohibit aquest arsenal. La voluntat de la UOC ha de ser de col·laborar, la de sumar les sinergies necessàries amb totes aquestes institucions per tal que el coneixement i l'expertesa que concentren es pugui estructurar i exportar internacionalment. Aquestes institucions, en especial les universitats, ja estan realitzant aquesta funció amb èxit. No tant exportant titulacions pròpiament dites, però sí exportant titulats i professionals a països tan o més avançats que el nostre, que ben sovint els venen a buscar i no els retornen. La capacitat formadora del nostre sistema és, doncs, ben sòlida. Per tant, tots els elements estan a les nostres mans per assolir l'èxit de l'expansió i l'exportació del nostre coneixement i el nostre ensenyament superior. La UOC voldrà participar amb la resta del sistema universitari de recerca català en aquest procés d'expansió i exportació, aportant el seu coneixement, la seva metodologia, la seva tecnologia i el seu model d'aprenentatge, perquè en sabem i perquè som líders internacionals. La UOC té encomanada una funció interna al servei del país: proporcionar accés als ciutadans de Catalunya a la formació, la seva capacitació i fornir-los competències. Les noves necessitats de capacitació i formació al llarg de la vida que els ciutadans precisen en aquests moments de grans canvis en l'entorn són objectius de la UOC. En l'època de la digitalització i d'internet, de les noves tecnologies, siguin les que siguin en el moment que sigui, la UOC ha de col·laborar amb les diferents institucions que són responsables de mantenir, ordenar, construir i reforçar l'herència cultural i històrica del país. La UOC ha de buscar treballar amb aquelles entitats i institucions que contribueixen a la formació humanística, al pensament i a la cultura catalana. La UOC vol contribuir de valent a poder servir un país que pugui comptar amb els seus conciutadans cada cop millor preparats. Un cop dit tot això, vostès estan amb tot el seu dret de preguntar-me com podem aconseguir-ho i si es podrà fer en els propers 7 anys. L'ambició és gran i les circumstàncies econòmiques, com s'ha dit abans, són les que són. Però, de fet, jo no recordo haver fet mai res amb el calaix ple, de manera que no serà pas diferent. No és possible afirmar que tot sigui possible en un temps curt. Caldrà treballar amb estratègia per tal de planificar, prioritzar i temporitzar les fites. Sèneca diu: qui no sap on va, cap vent li és favorable. És una cita que m'agrada i la faig meva. En el nostre cas haurem d'aprofitar tots els vents que afavoreixin l'arribada de destí i el nostre objectiu final. El salt endavant que proposo es pot assimilar a l'atleta que vol batre el rècord mundial de salt de longitud. El primer pas és mirar-se al mirall. Si l'individu té una morfologia atlètica i esportiva, bé, doncs aquest és un primer punt positiu. La UOC disposa de l'estructura, l'experiència, la tecnologia, la metodologia i, sobretot, disposa de les persones adients. El pas següent consisteix en entrenar l'atleta, alimentar-lo sanament i adequada, gestionar el seu pes, musculatura i resistència física. Això implica optimitzar l'estructura de la universitat, alinear i fixar objectius, il·lusionar els professors i els professionals de la gestió, potenciar les estructures docents i de recerca convenients, revisar la situació econòmica, millorar el finançament, revisar el portfoli de titulacions, revisar i millorar les bases tecnològiques i metodològiques. També caldrà conèixer l'estat de la pista i el fossar, l'alçada respecte al nivell del mar on tindrà lloc la prova, la humitat i la temperatura ambient, el vent que pot fer en el moment de la competició, conèixer els competidors i l'ordre de salt, estudiar tècnicament com es farà la carrera d'acceleració i la batuda prèvia al salt. Això vol dir conèixer l'entorn, buscar col·laboracions amb universitats, centres de recerca i altres institucions, buscar finançament extern,
cercar les aliances més adients que ens ajudin de veritat a portar a terme la internacionalització, programar l'oferta de titulacions que haurem d'oferir, acotar bé els nostres competidors i els nostres col·laboradors. Finalment, en el moment de la prova caldrà fer la carrera d'acceleració en precisió, aconseguir la velocitat més òptima per a la batuda, adquirir l'impuls de dients per a l'elevació adequada, disposar de la tècnica de salt que permeti fer els moviments durant la volada per tal de fer el salt més llarg. Això significa disposar de totes les tecnologies, renovar-les i incorporar-ne de noves quan calgui, adaptar-les a cada titulació perquè per tal que l'estudiant sigui indiscutiblement sempre al centre del procés d'aprenentatge. Per dar l'efecte caldran els millors professors, motivar i reclutar el talent que convingui per cada titulació, no perdre ni un moment la qualitat que s'espera de nosaltres. Optimitzar la comunicació dirigida als diferents objectius, estudiants, talent intern, captació de finançament, extern, etc. I com que el dia de la competició poden haver imprevistos, cal tenir programades altres competicions on aconseguir el rècord del món. Vol dir tenir un pla B i, per tant, anticipar alternatives. Totes aquestes accions s'hauran d'estructurar en projectes específics i els projectes s'hauran de plantejar amb rigor, desenvolupar i, sobretot, tancar. Els projectes s'han de tancar sempre, de tal manera que els resultats es puguin explicar i se'n puguin rendir comptes. Si som capaços, doncs, en els propers anys de fer tot això i de fer-ho bé, estic convençut que la UOC estarà en el bon camí perquè els ciutadans de Catalunya siguin reconeguts per pertànyer al país de la UOC. Tot això no ho podré ni penso fer-ho sol. Compto amb tots vostès, govern, institucions i entitats, universitats, centres de recerca, empreses i sobretot compto amb els professors i els professionals de gestió d'aquesta casa. Moltes gràcies.